Té la paraula per formular la següent pregunta l'il·lustríssim senyor Alfons Quera en nom del grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya. Moltes gràcies, senyor president, senyor conseller. A Catalunya hi ha un transvasament de fa 50 anys, el del Ter. Fruit de la regulació del cabal del Ter, mitjançant embassaments i la transferència constant d'aigua cap a altres conques internes catalanes, aquest riu pateix unes condicions ecològiques extremadament precàries. El repartiment dels seus cabals ve establert per una llei específica de l'any 1959 amb un cabal ecològic mínim del riu de 3 metres cúbics per segon, que de fa anys no es compleix durant molts dies. Situació especialment agreujada en èpoques de sequera com la que patim des de l'any 2006, amb una reducció del seu cabal circulant de fins a una desena part del seu mínim ecològic. Actualment es trasbansa un 80% del seu cabal. Els municipis de la conca del Ter, proveïdors d'aigua, han estat durant molts anys solidaris amb les comarques de Barcelona, contribuint al desenvolupament econòmic i social del nostre país. Estem en una situació d'excepcionalitat. S'ha de prioritzar l'ús de l'aigua de boca per a tota la població de Catalunya. En aquest punt m'atreviria a dir, com ha quedat clar en anteriors intervencions, que hi coincidim tots els grups parlamentaris. Ara bé, senyor conseller, també m'ha sorprès el que ha dit l'expert en temes mediambientals, el senyor Folch, afirmant que només un 2% de l'aigua de la canonada del Ter s'aprofita per ús de boca. És cert? La pagesia és una activitat econòmica tant com ho pugui ser la que fan les empreses destinades a rentar cotxes o qualsevol altra activitat industrial. Amb el decret de la sequera, l'ACA no ha garantit a les comunitats de regants del Ter l'aigua suficient per a dur a terme les seves activitats, comportant unes pèrdues econòmiques molt importants pel sector. És en aquest sentit que des del nostre grup parlamentari entenem que cal compensar-los amb la màxima celeritat i se'ls ha d'ajudar a les inversions necessàries en el sistema de reg per tal de modernitzar-los. És per tot plegat, senyor conseller, que li formulem la següent pregunta. Davant la situació d'excepcionalitat de sequera que estem vivint, quines actuacions estan duent a terme el govern, especialment a les comarques de Girona? Moltes gràcies.